Bolones, seguim, anem pela terceira càpsula de possibles d'aquesta sardana, d'aquesta actuació de música resistida, feta per la copla contemporània, que veure que cada vegada que anem sumant és molt més divertida. ¿Vale? I bueno, es complica una mica el tema, lògicament, no? Comencem per molt senzills i es complica una mica el tema. Ara farem el que nosaltres anomenem una escombra, ¿vale? Que no, si busqueu escombra o altres països de Balafant, que no té res a veure, ¿vale? Hi ha una escombra perquè sempre ha quedat aquí, una adaptació d'un punt d'una escombra sempre ha quedat aquí. I l'únic que fem és un punteig, un, ¿vale? Dos, i aquest l'aguantem al davant, escombrem cap al darrere, obrim, tanquem. D'acord? Aquest és un punt, ¿vale? Puntegem al davant, puntegem al davant, sempre amb l'esquerra, l'esquerra, op, aguanta un moment, escombrem enrere, baixem una mica i tanquem. D'acord? Mi seria, ¿vale? Mi seria sense saltar, seria, ¿vale? Puntejo, puntejo, aguanto mil·lèsimes, arro, prego, baixo un moment, tanco, ¿vale? Quan voteu seria un, dos, un C, baixo, tanco. I si la pressió amb llars, que seria més exagerat, seria un, dos, tres, quatre, tanco, ¿vale? Llavors la farem pla. Un, dos, aguanto, baixo, tanco. Sí? El següent és el mateix, l'únic que en lloc de fer aquesta escombra fem un pas endavant. I és el mateix, ¿vale? L'únic que sempre amb la sardana sempre comencem a l'esquerra, dreta, esquerra, dreta, d'acord? En aquest cas, amb tancat, i comencem amb la dreta. Un, puntejo, puntejo, i ara faig pas endavant i tanco. Sí? D'acord? Que seria una mica rebotat, seria un, dos, tres, quatre. I amb molt aire seria un, perdó, a la dreta, un, dos, tres, quatre. Vale? Sí? Seguim? I l'últim pas, ja d'aquest primer part, que seria un curs, seria una volta. Vale? Tanquem aquí i una volta. Estem amb els braços i una volta. Puntegem, només és un, dos, tres, quatre. I aquí on hi ha un canvi, doncs que s'ha de fer un canvi, si no, rebot. Rebot. I marxem amb la dreta. Un, dos, tres, quatre. Vale? I començarien els altres. Sí? Seguir seria un, dos, tres, tanco, un, dos, endavant, tres, tanco, un, dos, tres, rebot, un, dos, tres, rebot. Va? Fins aquí tindria pràcticament la meitat ja de la sardana. D'acord? Així, no? La fem tota sense la música? Sí? I tanquem aquesta tercera càpsula. D'acord? Bé, la música. Fins a la pròxima.